Som com som i així seguirem sent. Podem fer tot el que sempre hem volgut fer, desfer-nos de qualsevol pes. Som com som i així seguirem sent, i així seguirem sent. Som com som. Si volem escoles inclusives, cal que les persones amb discapacitat hi participin. I no només com a alumnes. És el que han pensat dues escoles bressol i el grup cooperatiu TER. Ara us ho expliquem. Comencem aquest reportatge a l'Escola Bressol Can Puiggener de Sabadell. Como vengo yo y me está esperando, se pone con una carilla y esto me hace mover. Pues la meva tasca és jugar amb els nens. Si necessita ajuda, pues me'n demana a mi o a l'altra monitora. Pone a chaqueta, pone los zapatos, si tiene que comer, ayudo para que coma, jugar pelota, que se lave la mano, calladilla. I si també l'acompanyo al lavabo. Son muchas cosas, yo aprendo un montón de cosas con ellos. Voy a hacer un batido. Mira, aquesta va ser una proposta que va sorgir del Marc, del psicopedagog del TEP Vallès, i ens va semblar una bona iniciativa perquè tant les persones amb discapacitat funcional com els infants de 0 a 3 tinguessin aquesta vinculació. Perquè vegin que una persona adulta, tots tenim dificultats i tots necessitem diferents suports, ajuden en els infants i la veritat és que les connexions que es fan són impressionants. Ha hagut un vincle superbonic i la veritat és que ha sigut una meravella. Sobretot també una de les coses que ens ha sorprès molt és que per les persones amb discapacitat hem vist que ha hagut un augment en la seva confiança, en la seva autoestima, i que s'han sentit persones molt més valorades. Pels infants ha sigut una oportunitat també de veure altres realitats que potser en el seu dia a dia no s'hi troben, i per nosaltres també per reafirmar que els infants no tenen cap mena d'etiquetes ni prejudicis i a vegades nosaltres ens hem d'aplicar aquesta mirada també. Abans de començar l'activitat de l'Escola Bressol, el que fem és preparar alguns aspectes amb els nois i noies, sobretot perquè se sentin còmodes i sàpiguen quin era el seu paper en aquesta activitat. Sobretot, sempre que es volguessin adreçar a un infant, que li preguntessin primer: vols que t'ajudi, vols que et doni la mà, vols que jugui amb tu, perquè els infants comencessin a agafar una mica de confiança als primers moments. Sobretot els expliquem que han de tenir paciència, que han de respectar sobretot els temps que tenen els infants i que han d'estar allà atents a tot el que passi, han de jugar i sobretot han de gaudir del que estan fent. Aquests moments de joc, de rialles, de tu em dones, jo et faig, i això és el que jo crec que s'emporten, poder tenir aquesta experiència, aquesta vinculació amb persones diferents a les que en el seu dia a dia possiblement es puguin trobar, i que els enriqueix moltíssim. Trobem una iniciativa similar a Barcelona. A l'Escola Bressol La Mar de la Barceloneta, persones amb discapacitat intel·lectual fan activitats al pati i al jardí. Preparem el sorol i
I després, quan ja ho tenim tot, baixem a les 10 i juguem amb ells a pilota, a la cuina, als cotxets, a tot, una mica. Juega al básquet y fútbol también, que juega conmigo o para, cubo, que sea. Ens ajuden en el tema dels hàbits, a donar la fruita, quan rentem les mans, i crec que això a ells també com que els hi dona més seguretat en si mateixos. Avui ajudarem a menjar. Ven haciendo manteles. Preparem la taula, primer hi posem els pitets perquè no s'embrutin. Y cubierto hace comida y todo. Hi posem els plats als dinars, després quan acaben de dinar li netegem una miqueta la cara i després ja com se'n van. O sigui, a nosaltres el que ens agrada molt és les relacions que fan, les relacions que es veuen, les converses que tenen, no? Les interaccions que fan entre ells. Prenen coses i ensenyen coses. O sigui, és una relació mútua. Els nens estan bé amb ells i ells també aprenen coses dels nens. La relació d'ells és tan igual i tan positiva que ens aporta pels dos cantons. Nosaltres estem molt convençudes de que obrir referents, ampliar imaginaris, diversificar les relacions, sempre és positiu, sempre fa que les criatures tinguin una imatge de la societat molt més real del que es trobaran després a la vida quan siguin ciutadans, no? que es manegen pels seus propis recursos, no? El fet d'haver coincidit amb persones de tot tipus. El que estem fent és que estem creant un món inclusiu, on ells venen aquí, fan d'educadors, els nens els veuen amb una mirada totalment neutra. Llavors, nosaltres ja et dic que és un projecte que estimem molt i que el cuidem perquè crec que ens enriqueix.